Des del dijous 20 d'octubre, aquestes dues gasolineres de la Nacional 2 a pocs quilòmetres de la Jonquera estan fora de servei. Treballadors i responsables han explicat que d'un dia per l'altre la petrolera Shell va fer un tancat a la zona de sortidors i va comunicar als treballadors que havia de portar a terme unes obres de condicionament, però sense concretar ni el projecte ni la durada previstes. La gasolinera distribueix el carburant de Shell, però l'explota un empresari local que és qui té contractats a 9 treballadors, els que ha hagut d'aplicar un ERO sense tenir informació clara dels plans de la petrolera. S'han justificat les obres per motius mediambientals, però existeix el temor que pugui tractar-se d'una decisió econòmica. Els treballadors, que han penjat una pancarta a peu de carretera, s'apropen cada dia al seu lloc de feina, on operaris de la petrolera han començat a fer algunes intervencions. Tant treballadors com propietari demanen que Shell informi clarament dels seus plans. Nos meten en un ERO en el que no sabemos el tiempo que vamos a estar, puesto que Shell ni DISA nos da respuesta al tiempo de que va a estar cerrada la estación. Nuestro problema, pues que todos tenemos una responsabilidad en casa, como son hipotecas, hijos, colegios y toda la pesca, y no sabemos cuánto tiempo vamos a estar en esta situación. Lo que pedimos simplemente es que nos digan el tiempo que va a durar las obras y lo que se está haciendo en obras, porque nadie lo sabemos. Sí, sí. Nosotros estamos en nuestro lugar de trabajo, pusimos la pancarta para poder un poco de presión. Hasta ahora no tenemos comunicado de nadie. Han fet modificacions a tot el que és la instal·lació de la petrolera d'aquí de la bencinera, estan fent obres, modificacions a tot el que és la instal·lació mecànica i no estan informant absolutament. Lo greu d'aquest cas és que a la pregunta lògica de qualsevol persona és dir, oi, durant quant de temps estaré amb l'ERO o què és el que venen a fer, només podem dir el que ens va dir la petrolera. No ens facilitarien cap mena de documentació, que el problema dels treballadors era nostre, que no era un problema de la petrolera, i que, òbviament, algun dia ja ens dirien el temps que estaran d'obres, algun dia ja ens informaran de què obres faran, i que algun dia ens facilitaran la informació, però quan ella cregui pertinent. Aquesta gasolinera, que va començar la seva activitat a la dècada dels 90, va convertir-se en el número 1 del rànquing de vendes de Shell a Espanya i la número 2 de tota Europa. Des de fa uns anys, Shell ha obert una nova estació de servei gestionada per ells mateixos al terme municipal de la Jonquera, on ha derivat els clients que utilitzen la targeta de la companyia i ha deixat de fer el manteniment en aquesta.